Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Com sempre, després de repassar l'actualitat informativa del matí, obrim el temps de l'entrevista avui per parlar d'una novetat editorial. Aquest llibre que tinc a les meves mans, aquest llibre il·lustrat per difondre els 13 museus de les comarques del Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre. Una iniciativa, precisament, d'una xarxa de museus que existeix en aquestes comarques. I d'aquesta novetat editorial, que segurament és un bon regal per aquests dies de Nadal, en volem parlar amb Mònica Borrell, la directora d'un dels museus d'aquestes comarques, del Museu Nacional Arqueològic de Tarragona. Mònica Borrell, molt bon dia. Hola, molt bon dia. Molt maco el llibre. Sí, és una sí. iniciativa, en fi, una de les iniciatives segurament més novedoses o més importants d'aquesta xarxa de museus de les comarques de Tarragona i les Terres de l'Ebre. Sí, sí. I sobretot perquè és això, és un element, és un llibre, és un producte que el podem tocar, que el veiem, i és més evident que de vegades aquest món tan líquid que és el de les xarxes i el d'internet, etc. Però sí, sí, de fet és reflex de la feina que estem fent des de fa 4 anys, en el fons. És un llibre amb il·lustracions de Miguel Bustos, i en fi, només veient la coberta, té pinta de que és un llibre per tota la família que pot atrapar especialment els més petits. Exacte. Quin és l'objectiu? Al final l'objectiu és difondre els museus. Aquest és un volum d'una sèrie, d'una col·lecció, que és una iniciativa d'Editorial Mediterrània. El primer que van fer és el dels museus de la ciutat de Barcelona, van seguir els de la ciència i la tècnica, i ara hem anat les tres xarxes, la de Girona, la de Lleida i la de Tarragona de la Mà, per difondre els nostres museus, per difondre això que dius, no? El públic familiar, els infants, a través del joc, doncs una mica la curiositat, la inquietud, i bueno, què hi ha aquí al darrere, no?, d'aquests dibuixos. Clar, perquè no és un llibre l'ús, no és un llibre de llegir simplement, no. Sinó que convida... És un joc. És el joc de cercar, em sembla que en el nostre llibre hi ha com uns 180 objectes d'aquests 13 museus que formem la xarxa, i hi ha de tot, i sempre en un context de joc, de personatges divertits, de personatges diferents, de situacions, fins i tot un llibre molt gràfic, però que jo crec que en cada pàgina el Miguel Bustos ha agafat l'essència dels museus, perquè realment cada pàgina identifiques doncs, el Museu Pau Casals, no?, o el Manat, o el Diocesà, el reconeixes, els grans ho reconeixem i els nens juguen. De fet, clar, cada pàgina, cada doble pàgina està dedicada a un museu, amb unes il·lustracions i amb una manera divertida i amena d'explicar aquests equipaments. Per què heu trobat la necessitat de fer un llibre? Doncs la veritat és que aquí s'ha juntat una mica les dues potes, no? Una iniciativa d'Editorial Mediterrània, que és una editorial amb molta trajectòria en l'àmbit de la cultura, en l'àmbit de l'art i també específicament dels museus. I després també aquestes xarxes de museus que hi ha, en el cas de Tarragona, doncs ja portem 4 anys de vida, els de Lleida i els de Girona una mica més, no? I una mica materialitzar a través d'un llibre que té... que és maco, que té un objectiu divulgatiu, l'acció conjunta que fem als diferents museus. També, d'alguna manera, el fet que estigui escrit, veig ara pels titulars que hi ha 4 idiomes, no? Català, castellà, sí. Anglès i francès, m'imagino que també pretén arribar, doncs això, fins i tot a persones que vinguin de fora. Exacte. Jo crec que és un llibre que d'entrada, bueno, ens sembla molt, molt normal, però és això, té les traduccions, o sigui que té un recorregut, com que és molt gràfic, les traduccions permeten arribar molt més enllà i arribar amb un públic turista, per exemple, que ens pugui visitar. Hi ha un tema també d'accessibilitat, perquè hi ha un enllaç amb codi QR que enllaça amb la pàgina web, que tens el text, per exemple, amb caràcters grans i de més fàcil lectura. I després, darrere, a part de l'assessorament editorial que cal, perquè cadascú sap del seu ram, diguem-ne, però també l'assessorament dels diferents museus en triar les peces, en triar les situacions, etc. També hem comptat amb una pedagoga que ha ajudat doncs, a buscar un to, unes situacions doncs, bueno, que reflecteixin una diversitat, una integració, una,
una realitat diversa com la com és la que tenim ara. O sigui que darrere hi ha moltes més coses del que aparentment veiem, no? Sí. Fullejant. És a dir, que el fet que hi hagi un expert d'una pedagoga vol dir que, clar, no és simplement dibuixar. No. Sense menys tenir, evidentment, la feina de l'il·lustrador, però vull dir que hi ha una manera d'arribar, que heu intentat arribar d'una manera a aquest públic. Això és una iniciativa, com dèiem, de la xarxa de museus de les comarques de Tarragona i les Terres de l'Ebre. Sí. Exactament en què consisteix? Què és la xarxa? Mira, les xarxes, de fet, el panorama museístic de Catalunya s'estructura per llei, i també ara l'està desplegant el Pla de Museus, a través de xarxes temàtiques, com serien doncs, la xarxa dels museus d'arqueologia, els d'etnologia, els d'història, els d'art, i després xarxes territorials, perquè al final hi ha realitats diferents, hi ha realitats que responen doncs, a una disciplina, però també a una realitat geogràfica. Per això s'han conformat, s'han creat la xarxa dels museus de les comarques de Girona, de Lleida i Aran, i en el nostre cas de Tarragona i Terres de l'Ebre. Al final, la xarxa, que està liderada pel Servei de Museus, pel Departament de Cultura, el que intenta és fomentar accions en col·laboració, la col·laboració dels diferents museus que en formem part, donar suport tècnic també als museus i també canalitzar part de les subvencions ordinàries, diguem-ne, de suport en els museus a través de les xarxes. En el cas, per exemple, de Girona i Lleida, també hi formen part les diputacions, la diputació corresponent, i en aquest sentit també fa que hi hagi una tasca comuna, uns objectius més coincidents a nivell territorial. La formen els museus registrats. A Catalunya tenim museus registrats i col·leccions. Ser registrat vol dir que compleixes doncs, un estàndard normatiu de documentació, de preservació, de divulgació, de serveis, de personal, etc. I en aquest sentit, aquesta categoria de museus registrats és el que et permet formar part de la xarxa. Clar, però això vol dir, per exemple, que en el cas de Tarragona doncs en formeu part vosaltres, el Museu Nacional Arqueològic... I el diocesà. I el diocesà només. Només. Ah, i els altres no. Perquè no estan registrats. L'altre museu que està registrat és el Museu d'Art de la Diputació, que jo espero, per exemple, forma part de la xarxa Museus d'Art, i jo espero que en un futur s'integrin. I després hi ha altres museus que estan en procés de registre i que també confio que a mesura que vagin assolint aquest reconeixement, per una manera es vagin incorporant. De fet, la xarxa és un element viu i dinàmic. Parlaves dels casos de Girona i de Lleida amb el suport de la Diputació, de les diputacions corresponents, no en el cas de Tarragona, per tant? No, perquè al final la xarxa territorials també és un tema de voluntat. Vull dir, el conveni el signen les institucions amb la Generalitat de Catalunya, i aquí també ha d'haver-hi doncs, una confluència d'objectius, d'interessos i de gestió, tot i que amb la Diputació de Tarragona hi treballem. I en aquest sentit tenim coordinació, tant amb cultura com amb turisme. En qualsevol cas, les xarxes també, un dels papers ha de ser precisament donar a conèixer aquests museus, però d'alguna manera interrelacionar-los, d'alguna manera buscar aquest públic cultural que doncs, pugui estar interessat en un museu d'aquí de Tarragona, com de les Terres de l'Ebre, com de Reus, i d'alguna manera fer xarxa, sí. Que per això es diu xarxa. Exacte. Aquest és un dels objectius. També és veritat, com et comentava, portem 4 anys d'una xarxa, això, 13 museus, 13 institucions diferents, i això porta un temps de rodatge, de posada en marxa. De fet, al llarg d'aquest temps, de totes maneres, hem fet altres iniciatives compartides l'hivern passat, en plena pandèmia, que, bueno, que ens va anar així una mica tots com... Vam fer un joc en línia a partir de les col·leccions amb una temàtica comuna, que eren personatges invisibles dels nostres museus, com podien ser dones, com podien ser infants, etc. Buscar un joc compartit en xarxa, no? En xarxa i en línia a través d'internet. Hem fet accions de comunicació, per exemple, i accions conjuntes de cara al Dia Internacional dels Museus. I després hi ha tota una feina col·laborativa i transversal que no és visible, però que és molt necessària perquè després arribin coses al públic, com és doncs, la col·laboració amb temes de gestió, amb temes de documentació, amb temes d'organització interna dels museus. I això no té un
reflex immediat en la visita pública, però és necessària. I jo crec que aquí cada vegada anem fent, i de fet ara estem planificant, bueno, vam fer una iniciativa amb el amb turisme de la Diputació, que la vam materialitzar a Montblanc, també amb un joc per fer un adreçat a famílies per fer-ho directament al museu, però que entrellaçava diversos museus, i aquest any estem amb el pla de treball, estem incorporant cada vegada més aquests aspectes transversals. Mm-hmm. Però, perdona, estem parlant d'Amposta, del Museu d'Amposta, de Tortosa, els Tres del Vendrell, l'Espluga del Francolí, el Cuber, diu César Manat, o sigui, és una realitat realment molt diversa. Molt diversa. Però... que té els seus punts a favor, però també té alguns inconvenients, exacte, clar, exacte. Coordinar, de coordinar-se, no? El llibre, per cert, està ja a les llibreries? Sí, ara també he anat a fanejant, he vist que està el catàleg en línia de l'EFNAC, mm-hmm, o de la Casa del Libro, i és, o sigui, que en aquest sentit també aquesta feina de distribució jo crec que és molt, molt important, i aquí a Tarragona, lògicament, el Museu Diocesà i el Manat el podeu trobar. I em sembla que a la Capona, algunes llibreries aquí a Tarragona, també s'ha fet la distribució. Molt bé. Doncs aquesta és la proposta, aquests museus de les comarques de Tarragona i les Terres de l'Ebre. Citava Mònica Borrell fa un moment que l'any passat, enmig de la pandèmia, havien fet un joc en línia, una de les iniciatives. Li anava a preguntar precisament a la Mònica si, en fi, més enllà del Museu Nacional Arqueològic de Tarragona, que ella dirigeix, coneix una mica el sector, com estan sortint els museus d'aquesta sotregada pandèmica. Doncs encara arrosseguem, hi ha una ressaca, hi ha una mica de ressaca. Hi ha coses bones, en el sentit de que hem descobert, per exemple, les videoconferències, per lo bo, no per l'accés, no, l'accés mai és bo, però hem potenciat eines que existien i que feien servir, però que ara, per exemple, aquestes feines de coordinació actualment són molt més fàcils, no? I altres iniciatives de, per exemple, el Dia Internacional, els últims dies internacionals dels museus, hem tingut una dimensió doble, no? La presencial i la digital, que és, ostres, ens ha forçat una mica a llançar-nos als toros, no?, per dir-ho d'una manera. Però també és veritat que no hem recuperat els ritmes de visites, bueno, ja no dic turístics, sinó fins i tot a nivell intern. Les escoles han recuperat la visita als museus, però no ben bé amb les mateixes condicions, perquè, bueno, perquè continua havent-hi grups confinats, perquè continua havent-hi una mica de dificultat a l'hora de gestió, no per voluntat ni per interès, però sí que d'alguna manera... Però és veritat que les dades estadístiques reflexen una remuntada, potser més difícil en museus de ciutat, que depenen més potser d'un turisme estranger, que no potser altres, altres tipus de museus. En el cas del Museu Nacional Arqueològic de Tarragona, i tenint en compte que estem a punt d'acabar el 2021, per tant, encara estem lluny de recuperar xifres del 2019? No el 100%, però déu-n'hi-do el que hem recuperat. I, per exemple, també l'estiu hi ha hagut moviment, no tant de turistes, tot i que es notava, no al museu, sinó a Tarragona s'ha notat un setembre fins i tot amb molt moviment de francesos. Jo crec que els que venien, el turisme més que ve més en cotxe. No arribarem al 100%, però sí que hi ha hagut una recuperació en aquest sentit. I creu, més enllà d'aquestes xifres concretes, que la relació del públic amb els museus serà una mica diferent, precisament a partir de la pandèmia? Jo crec que sí, però perquè ens ha canviat en general. Ens ha canviat la vida. I també, per tant, aquesta relació amb equipaments culturals com un museu. Sí, però no cal, vull dir, no cal que anem a estudis sociològics, vull dir, reflexionem una mica, analitzem què estem fent actualment a casa, no? Ara et llegia estudis a nivell més macroeconòmic, com gent... la pandèmia ha modificat la manera de treballar, i com hi ha gent que renuncia potser a cert, si pot, que no tothom pot, a certes feines de benefici amb una qualitat de vida que hem descobert pel fet de no tancar-nos, no?, sinó poder compatibilitzar més la feina a casa. Jo crec que hi haurà canvis, hi ha canvis per bé, hi ha canvis que veurem cap a on aniran. Aprofitant que la Mònica Borrell avui ens acompanya i que és la directora del Museu Nacional Arqueològic de Tarragona, li pregunto per les obres de la plaça del Rei. Ja saben qui ens està escoltant i qui ens està veient que des de fa temps està tancat el Museu Nacional Arqueològic de la plaça del Rei per obres, que mentrestant hi ha l'exposició Tàrraco al Tinglado número 4 del Moll de Costa. Com està tot aquest procés? Segueix. Molt potent, de reforma, de remodelació a fons del Museu de la Plaça del Rei. Doncs la veritat és que segueix el calendari.
que ja és dir molt. Els que hagueu passat per allà aquestes setmanes haureu vist moviment, perquè hem fet l'últim, ens quedaven els grans mosaics per enretirar. De fet, demà fem... aquesta setmana acabem de fer l'últim trasllat, i després el que ens queda a nivell d'obra civil queden cornises, que això no estava dins el projecte de reforma i va a càrrec del Ministeri, és part estructural, i per part del museu tancant el projecte museogràfic, però tots els projectes que van associats amb la idea de licitar ja l'any que ve i iniciar la producció de la museografia l'any que ve. El que vol dir que ens n'aniríem a mitjans del 2023. Si tot va bé, si no hi ha entrebancs, l'any 2023 per reobrir. I les obres s'acabarien, però, al llarg del 2022? Els operaris, per dir-ho d'alguna manera? Sí, diguem, l'obra civil que hi havia... En aquesta primera fase ja han finalitzat, de fet des de l'estiu ja no veieu el cartell de l'obra perquè aquesta fase ha finalitzat, però queda, com dic, el tema de façanes, cornises, que això serà de cara a l'any que ve. I llavors ja en el moment que ja estigui adequat al museu, entrar en la museografia. I la museografia, precisament, aquest projecte com volen que sigui? Com vol que sigui la directora, aquesta nova museografia del museu? Mira, estem treballant amb un projecte de museu. Volem que el Manat sigui el museu de la Tàrraco romana i de la Tàrraco com a capital provincial. És a dir, és una ciutat diferent a Iluro, Bétulo, etc., perquè va ser capital de províncies. Ens aproximem més a Mérida, per dir-ho d'una manera, que no altres museus d'aquí de Catalunya. Llavors, té una particularitat, té una història concreta per aquests fets, una col·lecció també singular, que no tenen altres museus, i el que volem és explicar la història de Tàrraco, la història de Roma a través d'aquesta capitalitat de Tàrraco. No serà una exposició d'art, hi ha museus arqueològics que són com una mica més de... tracten la peça com d'art. Nosaltres volem explicar història i històries i fer un recorregut. La idea és fer un recorregut cronològic des del segle V abans de Crist fins al VII després i fer focus en aspectes temàtics. I al final també en aquest conjunt del patrimoni mundial fer una mica de síntesi, no? de resum de la visita, i no només a la Tarragona de la ciutat, sinó en tant que també nosaltres gestionem doncs, a Sencelles, a Constantí o la Vila dels Munts d'Altafulla, Art de Barà, Torre dels Escipions, també fer una visió més gran d'aquest concepte de ciutat romana i de territori. Serà espectacular? Ens sorprendrà? Jo crec que sí que us sorprendrà, perquè és un canvi... veureu un edifici molt semblant, uns elements que els reconeixereu perfectament, la caixa d'escales, el mosaic dels peixos, vull dir, i si veieu la façana, hem respectat molt l'estructura de l'edifici, però l'exposició és molt diferent. Calia una explicació més, no sé si més didàctica, però sí més narrativa, que potenciï també la col·lecció, que expliqui històries, no només presenti objectes. En aquest sentit, és un canvi substancial. Amb aquest canvi substancial que veurem d'aquí un any i mig, a meitat del 2023, i del qual en tenim moltes ganes, ja sé què em dirà, no vull parlar de Tabacalera, però el tema Tabacalera no tindria gaire sentit, no? Si estrenem el 2023 un Museu Nacional Arqueològic de Tarragona completament renovat. Jo crec, aviam, el projecte de Tabacalera és un projecte de ciutat, és un repte de ciutat que hi caben molts elements, i poden cabre moltes institucions i molts serveis. També la Ciutat de la Justícia? Clar, jo ja no m'hi poso perquè és un tema de ciutat i aquí se m'escapa, diguem-ne, el coneixement. Però jo crec que sobretot és una aposta de ciutat. Jo crec que Tarragona té un patrimoni històric i arqueològic i romà, podem anar del més general a lo més concret, que ho pot fer compatible. És compatible. El que sí que, i és una cosa que defenso des de l'inici, no és el museu a Tabacalera, és un projecte que integri Tabacalera dins de la ciutat i que enamori la gent de Tarragona i que enamori les institucions per aportar vida en aquell espai. Nosaltres estem, els serveis centrals i la necròpolis estan a tocar, o sigui que... Té sentit, no? Tot té
tant de sentit i tantes vies de recorregut que és allò que la ciutat consideri més necessari. Molt bé, doncs així acabem aquesta conversa. Hem començat parlant d'aquest llibre, que de fet era l'objectiu central de la conversa amb Mònica Borrell, aquest llibre de la col·lecció Cerca i Troba, Museus de les Comarques de Tarragona i les Terres de l'Ebre, un llibre il·lustrat, molt bonic, molt divertit, molt amè, ideal pel públic familiar per donar a conèixer aquests museus de les nostres comarques. I hem acabat parlant de les obres de la plaça del Rei del projecte de Tabacalera. Mònica Borrell, moltes gràcies. Felicitats per la iniciativa, que vagi molt bé. Gràcies a vosaltres. Gràcies a la Mònica Borrell, la directora del Museu Nacional Arqueològic de Tarragona. Avui la convidada, la protagonista del Bon Dia Tarragona.